Doncs ens trobem a l'Escola Bressol Municipal La Verema i estem aquí amb la Inés i la Virgínia, psicòlogues del DAPSI, i volia començar preguntant-vos sobretot quina és la tasca que feu en el DAPSI. Molt bé, bon dia. DAPSI és un CDIAP, és un centre d'atenció precoç que atenem a la població de Cerdanyola i de Ripollet i als infants i a les seves famílies de 0 a 6 anys. És un equip multidisciplinar que està format per psicòlegs, logopedes, fisioterapeutes, treballadora social i neuropediatra. I la nostra tasca és atendre a aquells infants amb algun trastorn del neurodesenvolupament o amb risc de patir-lo. Anem a parlar, perquè estem avui aquí perquè presenteu una xerrada pedagògica que es diu Ús o abús de les pantalles. Per què aquest títol? Hem posat aquest títol perquè estem en una societat hipertecnològica, plena de pantalles i digital, i hem normalitzat l'ús de les pantalles en infants petits. I això ens pot arribar, si no som conscients, a fer un abús de les pantalles en la primera infància, amb els riscos que comporta tot això. Entenc, precisament, que ho feu a una edat de 0 a 3 anys per prevenir que això no passi. Ho fem per prevenir a nivell primari, però també a nivell secundari, perquè des del CDIAP ens trobem infants que ja venen amb afectacions en el seu desenvolupament per aquest abús en les pantalles. O sigui que també ho fem a nivell preventiu del que pugui passar en un futur, però també el que està passant en aquesta primera infància dels 0 als 3 anys, com per exemple problemes de llenguatge. Per tant, entenc que és més fàcil prevenir que corregir quan ja et portin molts anys amb una addicció a les pantalles? A veure, creiem que que una cosa no treu l'altra, que són dues coses que s'han de fer alhora, no? Perquè la prevenció és molt important, perquè les famílies siguin conscients de realment el risc que té, no?, que els nens abusin de pantalles, però alhora també creiem que podem corregir certs hàbits, no?, que les famílies prenguin consciència de, ostres, el que ens han explicat serveixi per canviar rutines del dia a dia i així corregir hàbits en els nens i amb els pares. Parlaves ara de les famílies, perquè clar, les xerrades són de 0 a 3 anys, però no són pels nens perquè pràcticament no ho entendran. Quina responsabilitat tenen els pares? La responsabilitat és molt important, no? Al final són ells, són els pares dels nens, no? Però clar, ja no només són els pares, és la societat en general, no? Com deia la meva companya Inés, estem en una societat on ha normalitzat l'ús de pantalles en primera infància i veritat que si veiéssim a un nen al carrer fumant ens posaria la pell de gallina, no? I segurament mouríem molts recursos. Quan veiem a un nen petit al cotxet amb la pantalla no passa el mateix. Perfecte. Per la vostra feina, entenc que trobeu moltes addiccions a les pantalles? Addiccions com a tal trobem, però són difícils de detectar perquè són molt petits. Però sí que s'ha estudiat i ja està comprovat que l'ús de pantalles activa el mateix circuit de recompensa que activen les drogues com l'heroïna o la cocaïna. O sigui que estem sobreactivant un circuit que a llarg termini pot tenir repercussions en com nosaltres consumim en general la vida, no? I sí que és veritat que la immediatesa i la novetat que donen les pantalles generen molta addicció. I en els infants petits, avui parlarem en aquesta xerrada del xumet digital, no? L'hàbit que tenim els pares de donar el mòbil o una tauleta quan estan plorant per consolar-los o quan estan avorrits, doncs activa directament aquest circuit, que és el circuit de l'addicció, i ho hem de tenir en compte i ser conscients dels riscos. Parlaves que activa el circuit de les drogues, que estan totes legislades, de fet prohibides. Creieu que s'ha de legislar molt més en aquest aspecte? Creiem que seria útil tenir polítiques que ens ajudessin a controlar l'ús de les pantalles a nivell general en els infants, igual que, com deia la Virgínia, es fa amb el tabac o amb l'alcohol. De fet, les pantalles ja estan considerades dins del manual de trastorn mental com una malaltia mental dins de les addiccions. O sigui que creiem que sí, que estaria bé poder-les legislar, a part de conscienciar i prevenir com estem fent avui, però que fan falta lleis per poder-ho regular. A part ja no només és l'ús, aquesta addicció a la pantalla, sinó
que el contingut que veuen els nens o l'accés a continguts que no els hi toca per edat, no? I clar, és veritat que els nostres fills no els hi deixaríem conduir amb 10 anys, no? Un cotxe, doncs clar, els hi estem donant un Ferrari, que és un mòbil, no? Amb 2 anys i tot el que implica. Heu notat un augment d'aquests casos en els últims anys, sobretot recentment? Bueno, vam notar un augment, sobretot arrel del Covid, del confinament, no? Molts nens van passar moltes estones davant de pantalles, també va ser una situació excepcional, moltes famílies havien de treballar a casa i al final és un recurs a vegades de supervivència, de dir, bueno, doncs aquí està tranquil·let amb la pantalla, però això va fer que augmentessin els casos de nens molt desconnectats del seu entorn per aquest abús de pantalles. Quines recomanacions fareu, suposo, a la xerrada per evitar aquestes addiccions? Mira, primer farem unes recomanacions que estan estretes de la OMS i la de la Societat Americana de Pediatria de quin temps màxim un infant segons edat estaria recomanat que mirés les pantalles. I després farem unes recomanacions orientades a l'adult, perquè aquí estem parlant molt del consum que fa el nen, però no hem parlat del consum que fa l'adult. O sigui, el nen necessita un adult que estigui disponible i que li respongui. Quan els adults, que també estem una mica addictes a les pantalles, estem mirant tota l'estona una pantalla i no responen a un infant, això té repercussions i farem unes recomanacions orientades a nosaltres com a adults. I quins prejudicis pot tenir aquestes addiccions? Clar, són molt transversals aquests prejudicis, però sí que en el CDIAP, en tots els CDIAPs de Catalunya hem notat un augment, per exemple, de les dificultats en el llenguatge. I en els nens, la interacció social i la comunicació. Després també poden haver-hi, els estudis parlen de dificultats en els aprenentatges i dificultats en la capacitat d'atenció i de concentració, que és molt important per poder mantenir una tasca. I de joc. I de joc. Al final són nens que si no poden desenvolupar tota la seva creativitat, perquè no tenen aquells moments d'estar avorrits o de no fer res, que és quan la creativitat, podem donar el màxim de creativitat en aquells moments. Clar, les pantalles tindrien un prejudici directe amb l'infant, però també indirecte, totes les coses que deixa de fer quan està mirant una pantalla, no? I pensem que això també és important que ho tinguem en compte. Perfecte. Acabem ja, anem a parlar un moment d'actualitat. Quina valoració feu, vosaltres com a professionals, de la prohibició força recent de la Generalitat de l'ús del mòbil a les escoles? A veure, jo com a professional i com a mare de 3 fills crec que han anat una miqueta tard, però bueno, más vale tarde que nunca, no? Aquest és la meva opinió. Sí, creiem que és molt important que això estigui legislat. No estem a favor de cap prohibició, però sí regulacions que ens ajudin a la societat a prendre consciència i a tenir espais lliures a nivell digital, igual que espais lliures de fum, que tots coneixem aquest títol, doncs espais lliures de pantalles són molt importants pels infants i com no, les escoles haurien d'estar lliures de pantalles, sí. Doncs moltes gràcies a les dues per haver-nos atès, que vagi molt bé la xerrada i això, gràcies per haver participat a l'Info setmanal d'aquesta setmana.